Benvinguts a Cat Tomàquet. Avui toca fer un pa amb tomàquet amb la persona que acompanya esplais, caus, casals d'estiu, infàncies i joventuts catalanes. Acumula més de 1.300 concerts, jo diria 1.400 ja, en 33 països, amb el seu optimisme i alegria que arriba a tots els nostres cors. I sobretot fa que la seva música es converteixi en tradició i es recordi per sempre. Ell és Adrià Sales. Benvinguts a Cat Tomàquet. Benvingut, Adrià, com estàs? Què tal? Bé, molt bé. Benvingut. Aquí sempre passa salut a la mà, que està amb la dreta i quan dono la mà m'acabo d'anar compte. Com estàs? Bé, superbé. Com ha anat el dia d'avui, per exemple? El dia d'avui ha estat interessant, el dia d'avui. Què has fet, per exemple? Doncs m'he anat a la pelo, perquè quan tenia aquesta entrevista dic, vaig a tallar-me els cabells, em està una mica guapo, perquè a més ara marxem a Tenerife i a Mèxic i tal, és com, bueno, doncs vaig a posar-me una mica jo. Que guai. Ara que dius això de Mèxic i tal, et volia preguntar de l'1 al 10, com puntuaries l'etapa que estàs vivint ara? O sigui, la teva vida en general, perquè, bueno, ara la Pegatina estarà en pausa, tu tens la teva cosa, bueno, la teva... Clar, com que encara no hem parat, no et sé dir... Ara quan parem, llavors, quan porti uns mesos et diré, és com estar jubilat. Veig a mi mare que està jubilada i està supercontenta. Que guai. I a veure si li dura molt. Però no sé, la veritat és que ara estem en un moment que és com un regal, perquè és al final, no? I són, ara en 3 concerts, és com algo molt bonic i així per acabar bé, però després tinc molts projectes també, perquè clar, tinc el meu projecte propi, tinc molts viatges que vull fer, m'aniré a viure fora de Barcelona i també em fa molta il·lusió, i bueno, moltes coses, no? No sé. Que guai. Bueno, ara parlem de tot això que fas, també el d'escriure, vaig tallant, per cert, també el tema de, bueno, que escrius això també per altra gent... Hòstia, és que és gran aquest, avui. És una mica... Tallo primer aquest i després tallo en plan llesca. Però bueno, l'última cançó que has tret, que a més és en català, així que l'hem de comentar, que es diu Zenital, no té res a veure... Amb el programa. No té res a veure. A més ho vaig pensar i dic, ostres, sortirà justament... Sí, és que a mi m'havien proposat de sortir al programa. El que passa que després al final no podia anar ni a les semifinals ni a la final. Hòstia. I perquè teníem concerts i ja, pues això, la final crec que estic a Mèxic, l'altra no sé on. Vale. I em feia molta il·lusió en realitat, perquè era algo que em semblava... És guai, no? Tal com m'ho van proposar, em semblava un projecte molt xulo i vam estar mirant programes de l'original al Quebec. De quina generació? Jo soc de la generació millennial, que són els Y, no? Sí, no tinc molt controlat. Sí, Y. Millennial. Vale. Sí. Vale. O sigui, una més que el Mickey, per exemple, no? O sigui, no tinc controlat aquestes lletres i aquestes coses. O sigui, el pa avui està una mica tou i estic aquí tornant als inicis de molta dificultat per tallar. Sí, mira això, tio, joder. Hòstia. I ets escarrà, Soc escarrà, tot molt malament. El dono tu, què? Això és un drama. Clar, dona-me'l a mi. Això és una mica... El pitjor Argentina, Argentina, què passa? És experiència... No, que té la forma del mapa Argentina. Joder. Això, hòstia, mira que el programa es diu el Cat Tomàquet i això és un drama. No diu res de pa. El tomàquet està bo, saps? Joder, espera. Pues això, he tret una cançó que es diu Zenital, amb l'Alicia Rey, que és una cantant de Terrassa que ens coneixem de fa molts anys i que m'encanta tot el que fa. Que guai. I aleshores, bueno, és una de les 2 cançons en català que anirà al meu disc, que surt el 17 de gener, i que presentaré a l'Apolo. Per primera vegada, sense la Pegatina, bueno, venen 2 a acompanyar-me, Vale. Però serà la primera vegada que faig un concert, jo sol, així, amb un munt de convidats. Que guapo. Et fa vèrtic una mica. Una miqueta sí. Però has fet 1.400 concerts. Però no, el que passa que no m'he atrevit fins ara. Vale. Sí, fins ara no m'he sentit capaç de fer-ho, no? I ara sí, i a més és la celebració dels meus 40 anys aquell dia. Sí, això ho sé. I llavors és algo que a mi em fa il·lusió. Serà una festa de cumple diferent. Sí. No tothom la pot fer, aquesta festa. Sí. Aviam, no és privada, vull dir que és perquè vingui tothom, però... Ja. Però sí que els meus amics i família i tal, els dic, home, veniu, que és així no em feu festa sorpresa i no me la lieu. Ja està, veniu aquí, ja està. Segur que algú et faran, no? Igualment, perquè...
Espero que no. Espero que amb això ja n'hi hagi prou, la veritat. Bueno, parlant així d'aniversaris i coses també, vas fer una col·laboració amb els Amics de les Arts pels seus 20 anys. Sí. Com et sents al fer això? Ara et diré una cosa relacionada, però primer tot pels Amics. Mira, molt guai perquè jo els conec des de fa moltíssims anys. De fet, jo treballava a Ritmes.cat fent de... Bueno, no era pràctiques ja, perquè ja les havia fet, perquè soc periodista i vaig fer les pràctiques al diari Esport de poliesportiu. I després vaig passar a Ritmes.cat i era l'època que comencen els blogs de música. I hi havia videoclips a la tele, a TV3, al migdia, i era molt guai. I vas sortir allà. I allà sortíem amb el Gat Rumbero, que llavors és quan es va popularitzar i la pegatina va començar a funcionar. Però jo treballava a Ritmes.cat i els hi vaig fer un blog quan començaven el 2004 als Amics de les Arts. I em van començar a flipar, m'encantava tot el que feien. Vaig muntar-los-hi un concert a Barcelona, fins i tot en un lloc petit, promocionar els discos Castelló que hi havia abans i tal, i ens van fer amics i després vam estar, doncs això, molts anys coincidint i van cantar el nostre disc en català que vam fer, que es deia La meva gent. De fet, vam venir al Sant Jordi, que per primera vegada vam cantar junts l'any passat, i llavors van dir que volien que cantéssim en aquesta cançó, Ja no ens passa, i a més, clar, té molt a veure perquè fa 20 anys que ens coneixem. I clar, la cançó va fer-se gran i tot això... A més, literalment, sou amics de les arts, tots. Home, sí, clar. Sí, literalment, que heavy. I aquest nou àlbum que ve el 17 de gener, què destacaries d'ell? O sigui... Bueno, és un àlbum que li he posat més carinyo que mai, això és evident, perquè sempre he tret els discos pensant, bueno, no li faré molta promo, faré com... El trauré, però que no s'enteri, que no faci competència a la pegatina ni res... I aquesta vegada ho he fet diferent. He dit, vaig a fer que les cançons em flipin, que sigui la millor producció possible, i vaig a fer-ho que a mi em flipi. I de fet em flipa tot el que he fet. Destacaria a nivell musical que té molts ritmes diferents del que no havia utilitzat fins ara, com el country, o hi ha folk llatinoamericà i coses així, que hi ha mandolines, hi ha violins, hi ha com molta instrumentació, m'agrada molt. I després que una cosa que tinc en comú amb els altres discos que he fet és que sempre hi ha artistes que estan començant o emergents, que a mi m'agraden molt, però que no són molt coneguts, i jo els convido a cantar. Que guai. I això m'agrada, és una cosa que em sento orgullós, i després doncs, passa que amb el temps, bueno, sí, el temps em dona la raó i acaben sent... Que guapo. Pots dir algun, encara que no hagi sortit, algun que es pugui dir... Sí, o sigui, jo ara penso, mira, el pròxim que ho petarà és un noi de Cantàbria que es diu Hawaiano, que és una mica Crystal Fighters de Cantàbria. Uau. I a mi m'al·lucina, em sembla que és molt guai. L'Alicia crec que té molt a fer també, l'Alicia Rey. Hi ha la Maria de la Flor, que a mi m'encanta, que és una noia madrilenya que canta increïble i que és com això, típica música antiga, però és una noia jo a fer música antiga, no? A lo Valeria Castro i coses així, i m'agrada molt. I això, et vols fer-te el pa? És que et veig al fuet sol. Sí. Em tallo el meu. Jo em vaig jugant això? Vale. Sí, vols? Vale. Sí, et vaig parlant de la següent. Deixo el micro per aquí, Sí. Vale, i ara vull obrir un meló, que crec que és molt guai, i a Marc, que ets un gran activista d'aquest tema, perquè, bueno, tu se't coneix com a cantant, a la pegatina, tal, sobretot, però tens una vessant molt gran, que no sé si tothom coneix, que és la d'escriptor, compositor, per altra gent també i tal. Hi ha una cançó, que ho dic perquè ho va dir ell públicament, però La venda de Miqui Núñez, no sé si, bueno, la vas composar, escriure, tot? Sí, no sé exactament. Sí, tot. Pues això, que ho va dir ell públicament, llavors no passa res. No sé si la gent té... De fet, vaig entrar a l'acadèmia d'OT en el seu moment a ajudar-li a interpretar-la, vam fer la producció amb ell i tot. Vale, que guai. Sí. Pues, hosti, bueno, doncs això, et volia preguntar quin és el procés aquest d'escriure per altra gent, perquè que ho fas molt, crec que ets la persona que he conegut que més ho fa, o més ho ha fet. Sí. Llavors, a part, el que deia d'activista... És que a Catalunya no som gaires. Exacte, el que deia d'activista és que, bueno, que vas pensar que et presentaves a les GAE. A les GAE, si vols parlar com del tema aquest... Sí, jo, mira, això és una... O sigui, clar, hem obert dos preguntes diferents. Respecte a lo de composar per altres, a mi el que m'agrada és que és com ser una mica actor, no? T'has de posar en el paper d'aquella persona, intentar interpretar-la, intentar veure doncs, quin tipus de paraules fa servir, quins missatges dona,
no sé quines melodies acostuma a fer, intentar fer-li un vestit a mida, no? Exacte. Que és el que Un sastre. s'ha de fer, sí. Jo, en el cas de la venda, per això, era una cançó que jo vaig presentar a Eurovision i que no se sabia si aniria pel Miki o no, per qui seria, i de fet la vaig presentar sense pensar que no passaria absolutament res, O sigui... perquè vaig dir, això és massa pegatinero com perquè vagi a Eurovision ni res I no volies presentar-te tu? No, perquè de fet la pegatina no es pot presentar perquè han d'anar màxim 6 persones i nosaltres ja som un fotiment. Vale. Tampoc ens haguéssim presentat perquè això de la competència a mi tampoc és que em vagi gaire. Va, de competir, vols dir? Competir en la música. I aleshores, el que passa és que jo era la primera cançó que feia per altres. I va ser la primera, va ser un hit. La primera. Va ser un superhit. Però era que jo s'alineava amb el que jo volia acabar fent, no? Després li he fet cançons al Sergio Dalma, a l'Edu Esteve que va estar aquí, l'Edu va venir a casa i vam estar composant, i jo li vaig dir, doncs mira, jo crec que hauries de fer una cançó tipus Milky Chance, que crec que sortirà a la ràdio, i per això vam fer La Primavera, i clar, la idea que faig amb el propi artista acaba fent que hi digui paraules o que t'expliqui de què vol parlar, no? I és diferent que si envies una cançó a Aitana, saps? Sense saber com està la seva vida personal en aquell moment o... Tal qual. O jo què sé, saps? I això, i respecte a lo de les GAE, doncs mira, la veritat és que sempre això, és que porto molts anys queixant-me de que la recaudació no està bé, de que tot està malament i sabem de moltes corrupcions que hi ha hagut durant molts anys. I aleshores és com, bueno, ara per fi es pot acabar amb tota aquesta corrupció, vaig implicar-me per fer l'últim pas per acabar amb això. Ara que ja entenc una mica tot, també sento que la gent que hi ha doncs és molt més gran i seria, o sigui, si jo seré el més jove... Clar. Però, bueno, la idea una mica és, ara que ve tota la intel·ligència artificial, que s'ha digitalitzat totes les GAE, tot això, jo em veig capaç de poder portar en aquest sentit i ajudar a que és que em vaig trobar amb la directora general i em deia, com pot ser que els artistes no podeu viure de la música? O sigui, que només podeu viure perquè feu concerts. Com pot ser que no podeu viure si esteu sonant a la ràdio i tal? Com pot ser, no? És heavy. Bueno, a Catalunya també hi ha menys números, no? En molts. O sigui, els de Catalunya catalans... Sí, però s'està referint a tota Espanya, Vale. I llavors diu, com pot ser això? Doncs, bueno, perquè no s'està fent bé i perquè els diners se'ls estan quedant gent que no se'ls haurien de quedar... Vale. En fi, això, i llavors volia implicar-me en aquest sentit i ajudar a que la gent pugui viure una mica millor de la música. Que guai, això mola, i més, bueno, clar, a Catalunya hi ha com la doble cosa aquesta, sí, a Catalunya hi ha com la doble d'allò, que hi ha allò de les festes majors, hi ha com un circuit potser diferent a Espanya, que a Espanya potser ho has de patar més, no?, Però estem parlant de ràdios, de tot, o sigui, realment els concerts, tu fes un concert a Catalunya o fes un concert a Burgos, et cobres el mateix. Per fer el concert ja... Però que en català a Burgos no es va, no? O sigui, depèn. Costa més, no? Depèn, jo he vist això cantar a tot Espanya. Clar, és que tu... I canten en català, bueno, en valencià. Ja. Hòstia, és veritat. Vull dir que això són prejudicis que tenim de, hòstia, per tocar ja en aquests llocs no m'escoltarà ningú, no? I no és veritat. O sigui, realment... A Galícia, al País Basc, al País Valencià, a Catalunya, que són els llocs on més públic hi ha, és on pots anar a cantar en català fàcilment. Que guapo. Bueno, Gos ho fa molt, que està molt a... Clar, però el que passa és que la gent no s'atreveix a anar. Saps? Perquè tens una saleta allà... No? Bueno, i també perquè al final, jo què sé, al País Basc ara últimament, abans potser necessitàvem més grups catalans, així, ara tenen una cultura de grups de pop-rock en euskera molt potent, i potser no necessiten tants grups d'aquí. Abans sí que hi havia molta més barreja, i ells també venien aquí, i bueno... Ara això s'ha perdut una mica. Però potser s'han espavilat potser més ells o han crescut més. Ha crescut tot això és bo per ells. Has notat el gallec també, tota la música electrònica folk i tot això, perquè des de les Tanxugueires... Vale, ni idea, això. Vale, sí. Les Tanxugueires que van sortir a Eurovisió també. Vale, sí, d'això les conec. Ara hi ha les filles de Cassandra, Bayuca, un munt de grups així, que fan folk gallec i està patant també. Que guapo. Bueno. Bueno, ara parlant una mica d'això, les discogràfiques tenen algú a veure amb això de lletres, guanyar diners, no, o sigui, tema percentatges, perquè hi ha gent que també, bueno, les males llengües, o les bones, no ho sé, que diuen que, clar, és que amb aquestes discogràfiques que, buah, són molt allò, i, bueno, no sé, jo conec gent emergent que potser és com, clar, és que em treuen molt i tampoc aconsegueixen tantes coses. Jo el que sé és que evidentment les discogràfiques abans guanyaven molts més diners,
ara guanyen molts menys i llavors intenten agafar molt més percentatge de la gent. I llavors la gent que comença no té ni idea de contractes, de res, absolutament. Per això també és una de les coses que entro a l'ESGAE, perquè hi ha moltes xerrades, hi ha molta assistència gratuïta per tots aquests artistes i tenen advocats que et poden llegir un contracte i dir-te això està malament. El típic que diuen que bueno, és que m'han firmat i m'han enganyat. Bueno, a Catalunya no ho he escoltat. Clar, però perquè tu no t'has mirat i tu has confiat en una persona que no coneixes de res i has signat allà. Doncs això està malament, si has de donar-te el teu temps. És com la Maya Romero, la OT, va estar un any sense signar res amb ningú perquè es va estar mirant tots els contractes i clar, el problema és que et posen tanta pressa que tots els altres van treure cançons així corrents, van compatar-ho... Van treure cançons corrents però van signar contractes de merda. I clar, i en canvi la Maya va estar amb el seu germà que era advocat, s'ho van mirar tot bé i tal, així. O sigui, ha guanyat més diners a Maya que... No, això no ho sé. Alfred. Això no ho sé. Bueno. Probablement sí, però no ho sé. Hòstia, molt bé. Ara et vull preguntar, que ja que estem així a Lletres, Catalunya i tal, què creus que li falta, veient-ho així en perspectiva i tal, i des que portes anys i tal, què creus que li falta a la indústria musical catalana per ser molt millor? Anava a dir perfecte, però bueno, perfecte no hi ha res. Però per ser millor. Jo crec que està en un moment increïble. O sigui, no diria que hi hagi res a millorar. O sigui, em sembla que està en un moment idíl·lic. O sigui, estem en un moment que triomfa tota la música urbana, més electrònica, no? Que és, pues, igual com nosaltres a la nostra època, pues, era la música mestissa i tot això, pues, el que portava els joves, i ara els joves estan amb aquests nous estils i sons, i llavors pues, és lo normal, i em sembla que ho estan patant molt més del que ho patàvem, potser no nosaltres, però molta gent en general a la seva època. Clar, és que patar-ho més que la pegatina, bueno, és una mica... No, és complicat. És que nosaltres portem molts anys. I jo no he vist grups que portin 20 anys que segueixin omplint un Wizzing per tercera vegada i coses així. Clar, és que són coses totxes. Que és el tema. Jo sento que quan estàs en el teu moment de moda, ho has d'aprofitar i has de créixer tot el que puguis, perquè després, amb el temps, sortirà una altra que estarà de moda i si només has estat una moda i no has sembrat i no has creat una arrel forta, doncs tot això s'anirà a... És que els festivals van renovant cartells i jo què sé... No renoven tant, tampoc. No? Home, la pegatina els vas veure al Cabro Rock l'any passat i... No sé quants anys heu... Bueno, el Cabro Rock és més o menys nou, però pot haver-ho repetit. Primera vegada al Cabro Rock, però hem estat 11 al Vinya Rock. Clar, és heavy. Aquest any també? Aquell que van anunciar fa poc, que va haver una mica de polèmica. No, o sigui, aquest és el que ve el següent. Això, el 2025, suposo. Vale, és veritat. Vale. I què opines de... Bueno, va haver una mica polèmica, perquè hi havia com potser dues dones i no eren principals. Em sembla una aberració. O sigui, està la dels Catarres i algú més, crec. Clar, és que... O sigui, realment jo conec molts grups increïbles, molts millors, o sigui, alguns són molt millors de grups que estan al cartell aquell, formats per dones. Llavors no és una qüestió de que hi siguin els millors, saps? És una qüestió de que no es vol, o que no s'ha mirat, o que no sé. Sí, els organitzadors, suposo. O de que els ha agafat un fons voltor i... saps? Ja veu que el motiu és raro de dir, no, ni una, no sé, és una mica... És que sembla fet aposta. Sí, que és que no hi ha ni una. Hi ha alguna dona, crec, que forma part d'algun, però no... És heavy. Vale. Vale, perdó. En els festivals i concerts vostres, sobretot, o bueno, ara seran d'Adrià alguns, la vostra música es viu amb salts i eufòria i, bueno, et vull preguntar, durant tota la teva trajectòria, amb la pegatina sobretot, si heu vist que ha canviat, perquè ens dèiem un DJ que clar, abans, antigament, la gent... Bueno, ell ho deia en sector discoteca, però a tu t'ho pregunto en sector festival i tal, si has notat molts canvis de... No sé, clar, ara hi ha tots els mòbils amunt, potser al principi no hi havia... Coses d'aquest... Bueno, els mòbils crec que és el més heavy. Sí, en festivals potser no es nota tant. Jo sí he notat... Nosaltres abans havíem de... Als inicis fèiem molt més punk ska, perquè la gent s'ho disfrutava molt més. I llavors veies que tu sabies que al moment àlgid, si feies ska o ska rock tal, la gent ho donava tot i feia pogos i no sé què. Ara no són aquests els moments. O sigui, les olles, tot això. Sí, es feien en aquells moments, però vull dir, és el tipus de música que et fa pujar, no? Que et fa sentir-te eufòric. Abans era més això, el punk rock ska,
Ara tu pots fer un tu, pat, pat, tu, Sí. pat, tu, que I seria feu com una cosa amb els passos, no? Feu com Fem un moltes d'allò... coses, Sí, sí. feu moltes... Però això, com un reggaeton accelerat, no? Vale. Que seria com una rumba, que no és una rumba, però que és com la de Volcans de Buos o Igualar Nostra o diverses així. Vale. És com el ritme que ara et posa El hit, a el tope, hit. no? Sí, sí, sí. Sí, però em refereixo a nivell estilístic. Vale, ok, que guai. Bueno, la pegatina jo crec que té hits molt mítics i moltes coses així que es recordaran sempre, però jo et vull preguntar a tu com t'agradaria que et recordessin. Si vols dir a la pegatina i Adrià, si vols. Home, a mi m'agradaria que em recordessin com una persona que ha fet moltes cançons que s'han quedat allà. Vale. O sigui, potser no m'agrada... O sigui, No per ego, em seria igual que em recordessin a mi o no, però que recordessin les cançons sí m'agradaria. Vale. Saps que hi haguessin... O sigui, jo penso que, a banda de Mari Carmen, òbviament... Clar, és que hi ha molts, però... Això, però, per exemple, la Quis Nadal ja estic content, que van fer aquella Nadal... Aquest Nadal ja estic content. Que segueix... Que tots els nens segueixen fent-la cada any a les escoles i ens envien un munt de vídeos Això és una passada. i tal. O sigui, a mi em flipa que s'hagi quedat com una Nadala habitual a Catalunya. Això és brutal. Aquest tipus de coses. O sigui, m'agradaria formar part d'això, no? Dels moments... jo què sé, doncs així, com el Nadal. De les vides de la gent. De les vides de la gent, clar. Sí, això és brutal. Ok, si haguessis... Bueno, no sé si és controversial això, però bueno, si haguessis de fer un top 3 festes majors de Catalunya, quins serien? Si hagués tocat a totes, Bueno. t'ho sabria dir més fàcil. Que recordes si va ser aquesta, pam, brutal. Ostres, vale, que és una pregunta molt difícil, trobo. Perquè he tocat a moltes festes majors. Però no a totes. No totes. Potser la millor no l'has tocat. No, jo et diria, doncs tinc moments que recordo molt bé de festes majors. A mi m'encantava tocar el Garito de Cardedeu. Vale. Em semblava un lloc meravellós pel públic i per l'ambient que hi havia. Les festes de Cardedeu em semblen increïbles. Òbviament, la Mercè és espectacular, perquè la vivim cada any. Sé que les festes de Santa Tecla que havíem tocat també són molt xules, però vull dir que hi ha llocs així, no sé, les de Montcada no diria, del poble. Vale. No les posaria com les millors. Vale. Ostres, és que és una pregunta molt difícil. És dura. Sí, és bueno, molt complicada. És complicada. Vale. Et vull preguntar, perquè jo crec que deus tenir moltes experiències, has anat a Sud-amèrica, has estat a molts llocs. Quina és la teva experiència més boja que has viscut en el món de la música? Pot ser negativa o no sé. Aviam, o boníssima, espectacular, no sé. No, aviam, negativa, doncs, l'any passat a Mèxic sí ens van intentar saltar la furga amb un machete així. Hòstia! Però bueno, penso, i et podria passar fent música o no? Fent Sí, música, vull dir que no és... a Mèxic, bueno, però... No és això, no? No, jo crec que és una mica una visió general hòstia, fer música ja és... O sigui, estar en un escenari amb milers de persones, jo què sé, tocant al Japó, i veure tots els japonesos cantant les teves cançons flipes, o hem fet 2 gires a Xina, 2 gires a Austràlia. O sigui, voltar pel món en general ja és molt boig. I si és veritat que en aquells llocs doncs, tot el que et passa ja es torna... És surreal, que només està allà cobrant i estant de la música i tal. Només estar allà és increïble. Sí, exacte, només estar allà ja és increïble. I ja et passen coses que dius, hòstia, això passa o no passa. I ja per anar acabant, com a artista en solitari, quins objectius t'agradaria aconseguir? Has dit de quedar-te amb la gent i tal, però bueno... Sí, o sigui, a mi amb el meu projecte en solitari doncs això, m'agradaria arribar a gent d'una forma més íntima i més profunda, perquè al final la pegatina... Ui, perdó, que clar. La pegatina al final és un grup de moltes persones i llavors quan fas cançons estàs fent una mica de portaveu de tots, no? I llavors en aquest projecte és algú molt més personal, les lletres parlen més de mi i llavors m'agradaria en aquest sentit arribar a la gent que, bueno, pues que li pugui arribar, bàsicament. Sé que és molt complicat perquè la pegatina té una... L'aura. No, però vull dir, a nivell d'algoritme i d'això, no? De que li arribi a molta més gent tot el que facis, no? I posis una cançó i milers de visites, no? Pots posar col·labo amb la pegatina i que surt a Spotify de l'altre. Això els hauria de demanar. Però bueno, quan faig alguna cosa així més íntim i m'agradaria
aquest any que ara estaré, doncs això, sense tocar amb la pegatina, doncs fer concerts a bars, que són coses que no he fet mai, a guitarra i veu, m'agradaria fer concerts en un trio acústic, no sé, fer coses que no puc fer amb la pegatina ja perquè ja ho van fer, o perquè ja fa molts anys, tornar als inicis... S'ompliria molt al bar i és un problema. Tornar als inicis no es pot, llavors vull viure els inicis un altre cop, no?, amb això. Segur que em motiva molt més això. Pregunta tècnica dels teus estudis. Tu estàs llicenciat, estàs llicenciat en periodisme, i la pregunta que et volia fer és si t'agradaria combinar la part musical amb la periodística i dedicar-te a les dues. Jo crec que t'agrada molt la música i tu periodisme... La part periodística... tinc la part periodística de vocació de mirar-me les... Ai, clar. Sí, per si de cas, quasi, no? De mirar-me totes les notícies cada dia i saber com està el món i tot això m'interessa molt. M'agrada molt la part de comunicació, de com s'expliquen les notícies i com s'expliquen el que està passant al món. M'agrada molt la geopolítica i interessar-me tot això, però crec que ara mateix el periodisme que a mi em van ensenyar a l'Autònoma no té res a veure amb el que hi ha ara, no? Sí, ara és màrqueting i és, pots ser periodista sense ser-ho. Pots treballar de periodista... Sí, però hi ha mitjans que sí que busquen aquesta objectivitat que a mi em van ensenyar a l'escola i que investiguen i que són una mica el quart poder, intenten apretar els governs diferents, no?, perquè traient-los els plats bruts d'alguns altres bruts i tot això, no? Això sí m'interessa molt, però crec que ja no estic en aquest sentit. Està molt polititzat ara. Ara jo faria periodisme cultural, sí que m'interessaria més. Pots fer vídeos avui en dia amb el micro, benvinguts, i avui pots fer d'això. Que guai, però sí que és veritat, perquè jo ho veig molt polititzat, exagerat, o sigui, una cadena et diu una cosa, l'altra et diu... O sigui, es nota molt i és una mica trist. Hi ha només el fet de clic aquí i et diré que no sé què, i t'ho diuen al quart paràgraf... Clar, perquè viuen dels clics, això és una mica trist, viuen de les visites i els clics... Tinc amics que van estudiar amb mi que els hi paguen segons les impressions que té la notícia que han publicat, llavors t'has de buscar la manera en què la gent entri a la teva notícia. Has de ser influencer, has de ser al final creador de contingut i estar allà a tope i... Sí, bueno, aquí tenim a la Júlia Stals que és creadora de contingut, perquè si no, és que periodista sol no pots, o sigui... Qui creus que hauria de venir al Cat Tomàquet, aquí? Home, molta gent, jo crec que tot Catalunya, si m'ho preguntes. Bueno, van venint, van passant, però bueno. Sí. Molt bé. Doncs no sé si t'has quedat per dir alguna cosa. El 17 de gener surt l'àlbum. Sí, es dirà Corazón de Maguey. Espectacle. I res. I ja podeu escoltar 4 cançons a l'Spotify i us convido que les escolteu perquè m'encantaran. Perfecte. I que em vingueu a veure a Barcelona, el 6 de febrer, Sala Polo 2, Guitar Barcelona. Perfecte. Adrià Sales, un plaer. Let's go!